el tiler. Y yo volía, ¿qué? ¿De la dona? ¿Y por qué la dona? Digo, uy, pues también hay historias. Eso ya lo tenía claro. Ya hay historias. De la dona. Mirem una otra leyenda. En este caso, germánica. Es Nibelungs. Es Nibelungs. Eso es, que es la base en la que se ha feito allo del Señor de los Anéis. Allo del Anéis, Dor, Fustad, todo allá. Pues bien, los personajes principales. Una reina guerrera, guapa como ella soles, pero más valenta que ningú, que vive allá per Irlandia, le diuen Brunilda, que diu, che, si hi ha algún home que vulga aparellarse en mi, m'ha de vèncer en combat. Allí que anaven en Euro, aquella nyasca, nyespla, mort si fora. El següent, o siga, ja, hi ha un rei, ja per la zona de Germània, tot això, de Borgonya exactament, per la zona de fronterera, diu, que li diu en Gunther, que diu, che, jo, és que estic desesperat, vull que anar, però jo no m'atrevís. Coneix a un heroi, que això sí que era valent d'això, de bo, que diuen Siegfried, que a més, quan havia nascut, de fora poc havia matat un dragó, li havia caigut la sang del dragó i s'havia fet invulnerable. Únicament una cosa. Quan estava banyant-se la sang del dragó, la fulla d'un tiler, ara després ho recordo, reprendrem la història, li havia caigut, pam, ahir a l'esquena. I on estava la fulla del tiler, la sang del dragó no l'havia banyat i per tant era el punt on era vulnerable. Doncs bé, tornem al cas. Gunther li diu a Siegfried, che, m'han dit que tu vols casar-te amb la meva germana, Grimilda, però m'has de fer un favor, si no, no te dono permís. Te vistes com jo, te'n vas a Irlandia, li guanyes a aquella, a Brunilda, i quan aquella diga, vale, m'has vençut i me casaré amb tu, tu vens, me dones la capa i la màscara i tot, i jo vaig jo i dic, aquí estic. I pensat i fet. Allà se'n va ell, li guanya a Brunilda, Brunilda diu, sí, mira, l'únic que m'ha guanyat, en casa amb tu. Aquell torna corrent, li dona, aquí estic jo, vale, vale, se casen. Ara tenim a Siegfried casat amb la germana del rei i el rei casat amb la princesa guerrera. Les cunyades, doncs mira, a voltes passen coses que estan cosint allí, no sé quant, doncs tu, doncs jo més, doncs tu més, diu, ai, però tu no saps que a tu te va enganyar. I el meu germà no és el que el va guanyar, és el meu marit, que és el més valent. Què me dius? I home, ell va anar, es va posar la capa i aquella agarra el batistot. La Brunilda diu, ara veuràs tu. Esta me la paga el Siegfried que m'ha enganyat. Diu, te vaig a regalar-li una capa per a que siga la capa més bonica quan vaja de cacera i el garre i el desfile. I allà que li marca, fa una capa, li regala. Però com aquella també li havia xerrat que aquí tenia el punt vulnerable. Les dones que xerraores. És que són xerraores. És que és... Ahí està. I fixeu-vos. Alerta. Lo que li havia caigut era la fulla d'un tiler. Estava marcant que una dona seria la causa de la seva vulnerabilitat. Doncs bé, Brunilda li farà la capa, però li farà una marca en la zona. Contratarà un assassí i quan digui, aneu de cacera, vos separeu i quan aquell Siegfried estiga buscant, tu, que ja tens clar la marca, el mates i el mata. Doncs torna, aquella s'enfada, l'altra, no sé què, tu m'has traït, crida a Atila, perquè l'època aquella, Atila ve, mata a tots, una història. Però el Tiler, aquí, una dona, serà el que farà vulnerable. És que les dones, No, vol dir, vol dir. Interessantíssim, des del punt de vista que siga. Que està fet per un home, vale, sí, tot això, però la qüestió, el caràcter simbòlic que a voltes tenen les plantes.